El repte virtual del quilòmetre vertical de la Vall de Peguera és un repte per als amants del trail running. Penseu que aquest repte és molt senzill de fer, només us heu d'inscriure al Club Strava, automàticament detectarà el repte. Quan sortiu des del poble d'Espot i arribeu fins al refugi Josep Maria Blanc, just al costat del Llac Negre. Penseu que té 6,7 quilòmetres de recorregut, 1.000 metres de desnivell i només per completar la prova us regalem un val 2x1 per venir a conèixer l'estació d'Espot Esquí a l'hivern. També us regalarem, farem un sorteig d'unes ulleres TV, cortesia de la botiga de sort de Saorte, i una nit amb mitja pensió per dues persones amb forfet inclòs a qualsevol dels allotjaments d'Espot. Així mateix, els millors temps absolut masculí i femení optaran a guanyar una inscripció gratuïta per la Matxicots 2021. Penseu que estem dins del Parc Nacional i us emplacem a conèixer aquesta fantàstica Vall de Peguera que està dins del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici.